amb aquest llibre, El naixement d'una nova consciència, intento transformar coneixement científic en pensament, perquè els humans reflexionem davant dels canvis tecnològics, socials, del canvi climàtic, una nova forma de relació i d'organització. És el naixement, bàsicament, d'una nova consciència d'espècie. L'espècie necessita reflexionar sobre els problemes que té i plantejar-se què fa en el futur. La meva passió ha estat sempre la recerca dels orígens del nostre gènere, el gènere Homo. Ho he fet a tots els continents del món i continuo pensant en transformar coneixement en pensament. I aquest llibre, El naixement d'una nova consciència, intenta aplicar aquests coneixements de l'evolució humana a entendre l'evolució de totes les espècies que ens han precedit, a entendre com ens hem agrupat en ciutats, com ho hem fet, què ha de ser la ciutat, a entendre per què s'està desestructurant l'estructura domèstica, a entendre com fabricarem l'ésser humà en el segle que ve a l'Homo ex novo i d'aquesta manera compartir amb Ara Llibres, amb aquesta nova editorial, un projecte de xarxa on el coneixement que es fa des d'aquí pugui ser un coneixement planetitzat i per tots.